un anivellador cultural del capital cultural que les persones porten de la família. Per a mi, això és la grandesa de les biblioteques, ser aquest anivellador del capital cultural que porten des de casa. Això és el que fa l'escola, això és el que ha de fer l'escola de 0 a 16 anys. Però què passa del 16 endavant? Així tenim la sensació que la gent ja està educada. La gent no està educada, l'hem d'educar, i en un sentit d'ampliació del seu capital cultural. La diversitat lectora és fonamental. I quan jo defensem, tots defensem i des del pla defensem la necessitat de recordar que el cànon de la literatura catalana, el cànon de la literatura universal ha d'estar present i ja està present en les biblioteques és fonamental. Hem fet una investigació de la qual ja compartirem resultats, però queda clar que allò que llegeixen fora de la mediació els usuaris de les biblioteques és pràcticament el mateix dels llibres de narrativa de ficció més venuda o del que pot aparèixer en Amazon. Però quan feu la mediació en els clubs de lectura, el llistat de lectures que feu és d'una diversitat de gèneres, de literatures, de procedències, i on està present la literatura catalana o la literatura universal, magnífica. Per tant, la mediació del bibliotecari funciona i funciona magníficament bé.